Derrota del club de bàsquet de Cardedeu davant l'Olot amb un marcador de 51 a 60. Després de la primera victòria dels cardedeuencs a Primera Catalana a la pista del Palamós la setmana passada, els jugadors de David Planes van cedir aquest diumenge davant l'equip de la Garrotxa. Tot i que el partit va començar molt igualat i el Cardedeu es va situar per davant a la fi del primer quart, un parell d'errors durant el segon temps van complicar el partit als locals i van desequilibrar el maig a favor de l'Olot. Arrel de fallar-ne dues o tres d'aquestes fàcils que normalment les fiquem, ens hem descentrat, hem començat a tenir els pensaments negatius de fallaré, i no hem estat còmodes en cap moment, sobretot els últims 30 minuts. No recordo més de dues accions positives seguides. Per tant, quan no estem còmodes a davant, se'ns nota darrere, és un peix que es mossega la cua. Després d'aquesta nova derrota, l'equip es situa a la zona baixa de la taula amb 6 punts. Per davant, els queden encara 25 partits per aconseguir mantenir-se a Primera Catalana. Hem pujat aquest any, és una categoria nova per nosaltres, que no coneixíem, i bueno, se'ns està fent dura. Els dos primers partits van ser una mica més ajustats i els vam perdre, i aquesta ansietat de no estar acostumats a anar per darrere a perdre partits ens està ficant difícil tot i això. La setmana passada vam aconseguir guanyar el primer partit, que ens ha donat una mica d'aire, i ara doncs, cada setmana seguir treballant, i cada victòria és una final. O sigui, guanyar cada partit ens donarà molta vida. La propera cita del Cardedeu serà el derbi del diumenge vinent a la pista de Lliçà d'Amunt. L'equip de la Vall del Tenes és cuer a la classificació, tot i que amb un partit menys.